Us estava esperant. Encantat. Soc Lluís Pons d'Icar i no vaig disfressat ni és carnaval a Tarragona. Jo vivia aquí fa 500 anys i no m'ha donat temps a canviar-me. Si no fos per mi, no sabríeu què hi diu en aquesta inscripció. M'he recorregut Tarragona pedra a pedra, secret a secret, i he descobert moltes coses. Ho tinc tot anotat. I us donaré un consell. Tot s'ha de documentar, tot s'ha d'escriure, tot s'ha de dibuixar, tot s'ha de mesurar. Us convido en un viatge a través del temps per descobrir les grandeses de Tarragona i què passava en el meu temps.